Soc l'Aleix, treballo a Cultura de l'Ajuntament d'Alcover. Hem portat el Growmic a la Festa Major perquè ja l'havíem tingut fa uns quants anys, va funcionar molt bé i quan una cosa funciona repeteixes. Avui ens ha presentat Màgia, un espectacle que funciona molt bé amb els nens, amb els adults, t'enganxa des del primer moment i vaja, és un espectacle molt rodó, molt ben acabat, que des del principi al final, amb la seva comicitat, amb la seva ironia, amb la seva, amb el seu clown, que és preciós, enganxa tant a petits com a grans. Vull dir que avanti, Growmic.